Aquesta és una exposició comissariada on tots els artistes, és una exposició col·lectiva i tots els artistes tenen com a punt de partida el reciclatge. Tenim des d'artistes emergents fins a artistes més consagrats i també tenim un apartat que li hem dit In Memoriam, on hi ha artistes que ja no hi són i que els hi fem un petit homenatge. Tenim a Bigas Luna, a Rafael Bartolozzi, a Shadowman, a Leslie Yendel, que formen part d'aquest In Memoriam. Home, per mi és un honor. A més, hem tingut l'oportunitat de poder projectar el documental Vigas por Vigas, que llavors la gent ha pogut veure una mica el procés de creació de les obres, també, com ell s'inspirava. I bueno, el drap art és una mica la seva filosofia, també, no? Ell sempre ha intentat reciclar tant materials com a conceptes i encaixa molt bé amb el seu estil de creació. Sí, tenim activitats al carrer a diferents places, tenim també conferències, tenim inclús workshops per nens petits, tallers. La idea és conscienciar amb la sostenibilitat i el medi ambient i a través de l'art. Perquè la nostra societat és una societat molt consumista a dia d'avui i hi ha molts materials que deixen de ser utilitzats i donar-los una nova vida, en aquest cas creant objectes o obres d'art, doncs és una motivació per tots els artistes, o la majoria. Doncs seria un renaixement, un rebirth, que li hem volgut dir, per això hem convidat també a Terzo Paradiso i a Pistoletto, d'una mica reinventar-nos i començar de nou i intentar ser una mica millors. Hi ha aquesta obra que es diu Fas groga. Va haver-hi un incendi a Vespella, a Tarragona. Llavors ell amb diferents artistes van agafar materials que s'havien mig cremat i els hi van donar una nova vida. Aquí hi ha obres del meu pare que estan fetes sobre guions de pel·lícules i on ell també li agradava embellir els papers a l'hort i després incorporava fulles i trossets de natura que es anava trobant en aquests passejos. La porta és de Shadowman, que és un artista dels pioners de l'street art i l'urban art, és de l'època del Basquiat, i aquesta porta ve de Nova York, va ser una porta d'un pub, forma part de l'In Memoriam i fa aquesta unió de l'street art amb la sostenibilitat també, i el reciclatge. Els quadrats són d'un artista britànic que actualment viu a Barcelona, que es diu Xi Wan, i aquests són uns trossos de metall que es va trobar per aquí pel Gòtic i va fer aquesta interpretació. També un artista de l'street art que viu a Itàlia i el que fa, ell treballa al port, pinta containers industrials. Tot això són fotos de gent d'arreu del món que els ha enviat des d'on han vist aquests containers que ell ha pintat. Estan digitalitzant els sons de la terra per preservar-los. És la primera biblioteca de sons de la terra i han convidat a 5 artistes musicals i els han cedit els drets d'aquests sons de la terra per crear 5 cançons.